Legislem per avançar, un punt d'inflexió a proposta de l'Associació Catalana de Municipis per tirar endavant tres projectes legislatius, tres tallers legislatius amb una comissió d'experts cadascuna per tal d'enfocar la necessitat o la viabilitat, en aquest cas, de l'actualització i els ajustos de major celeritat i rigor amb el que seria la llei de contractes del sector públic i si té marge per a tindre una llei pròpia catalana. Per l'altra banda, l'esperada i històricament necessitada llei de govern i de finances locals per tal d'abordar la necessitat de qui fa què, com fem què i, a més, amb la sostenibilitat financera que cadascun dels, de les competències municipals es mereix. I, en tercer lloc, l'Estatut de l'Electe. És important dignificar, prestigiar i valoritzar el nostre electe local per tal que el seu recorregut públic acabi sent amb el major valor públic de resultat per a la ciutadania. Per tant, tres propostes legislatives que amb les properes setmanes i mesos treballarem des de l'Associació Catalana de Municipis per donar l'enfoc necessari des de l'accent municipalista per a tramitació parlamentària necessària de cadascuna de les tres propostes.